som la Marta, el Ricard i el Pau. Nosaltres dos som d'Escola Terrassa i la Marta de Montesquieu. Sí, ja i ens vam conèixer ja l'any passat i vam fer el curs. I, bueno, començant, tenim dues cosetes. Una que era la dels colors, perquè ens fallava, no sabíem bé com anava, no ens en vam sortir massa, i el Josep Maria ens ajuda tant. I l'altra era la Marta, que tenia el robot que no li anava massa recte. Amb els alumnes provaven i no seguia una línia gaire recta. Se'ns desviava perquè el robot no era simètric. O sigui, normalment quan els construïm els fem molt simètrics, però si havíem carregat moltes coses en un costat, tu deies que anés cap endavant i al cap d'una estona, si la distància era llarga, se'ns havia desviat. I llavors, això com ho fem? Doncs no sabíem com arreglar-ho i amb el girosensor ho hem pogut arreglar, perquè hem compensat el que es desvia cada moment. A mesura que avançant, sabem el que... O sigui, el girosensor ens ha donat la informació d'aquí. Aquí, el girosensor ens dona la informació de quan s'ha desviat respecte al zero. I aleshores, aquesta informació l'hem multiplicat per menys 1. Perquè si se'n va cap allà, rectifiquem en sentit contrari. O sigui, el mateix que se'n va cap a fora, no és cap a dins. I per tant, aquest bloc d'aquí només era per visualitzar-ho nosaltres, per veure quan se'ns estava desviant, i ja està. I això, aquest valor, canviat de signe, és el que l'introduïm en el bloc d'avançar, i això era un bucle infinit fins que trobava un objecte a una distància de 15 metres, i llavors s'aturava. Super.